Hola, Anna. Primera pràctica de vídeos a YouTube, eh? Vinga, va. Vinga, anem a repassar una miqueta què és el que vam veure abans del confinament, d'acord? Primer vam fer el que eren els canvis simples, després vam fer el que eren els canvis dobles, d'acord? I vam veure els canvis especials, que dintre d'aquests vam veure el dels metres quadrats, metres cúbics, els canvis d'hora, minut, etc. I després els de graus centígrads i Kelvin. D'acord? Si us en recordeu, per acabar aquesta part ens faltaven els canvis, un canvi especial que era de l'escala dels cúbics a la dels litres, que és el que us explicaré a continuació. Vinga, doncs imaginem, per exemple, que ens diguéssim que hem de passar amb 2 metres cúbics a, per exemple, mil·lilitres. D'acord? Si us en recordeu, tenim l'escala dels cúbics i l'escala dels litres, però no hi ha una manera directa per passar de l'un a l'altre. Vull dir, hauríem de fer un canvi especial, d'acord? Ara us explicaré com es fan. Vinga, si us fixeu aquí, no sé si es pot veure prou bé, us he posat les dues escales. Tenim l'escala dels metres cúbics i tenim l'escala dels litres. I si us fixeu, són escales diferents, és a dir, jo tinc els metres cúbics aquí, que és on jo estic ara, i tinc els mil·lilitres aquí, que és on jo vull anar. I el problema és que tinc que són dues línies diferents, no puc accedir directament d'una línia a l'altra. Llavors, aquest canvi especial, jo li dic el pont, d'acord? Que és un nom així inventat, però que funciona. D'acord? En què consisteix? Ens imaginarem que dels centímetres cúbics fins als mil·lilitres hi ha un pont. I aquí direm que un centímetre cúbic és igual a un mil·lilitre. D'acord? Això us ho heu de creure, acte de fe, perquè ho dic jo. Segur que persones que ja heu fet això anteriorment sabeu que també existeixen equivalències entre metre cúbic, litre, etc. Es pot fer de moltes maneres. Jo us explicaré una, però totes les altres són vàlides. Si ho feu d'alguna altra manera, no hi ha cap problema. D'acord? Què farem? Per passar dels 2 metres cúbics fins als mil·lilitres, passarem pel pont. És a dir, què haurem de fer? Primer passarem un canvi d'unitat de metre cúbic a centímetre cúbic, després passarem de centímetre cúbic a mil·lilitre, i en aquest cas ja em quedaré aquí perquè és on vull anar. Imaginem, per exemple, que volguéssim passar a litres. Doncs passaríem d'aquí a aquí, de centímetre a mil·lilitre i de mil·lilitre a litre, d'acord? Sempre passant pel pont, d'acord? Ara veurem com es faria l'operació matemàtica. Jo tinc, a veure si es veu, 2 metres cúbics i, com sempre, per ratlla. El que no vull, com sempre, ho col·loco a baix. 1 metre cúbic, d'acord? I posem-lo a baix, com sempre, i podem tatxar. I on volem anar? Primer passarem als centímetres cúbics, perquè està al principi del pont, i posarem aquí centímetre cúbic, que és on jo vull anar. Anem a veure quants salts hi ha. Em trobem que és 1, 2 salts, seria un 10 a la 2, però com estem a l'escala dels cúbics, seria un 10 a la 6, d'acord? Perquè es multiplicava per 3, si recordeu. Després, ara ja ho tinc en centímetres cúbics, ja he passat fins aquí. I exponent positiu, perdoneu, perquè vaig cap a la dreta. Ara ja ho tinc en cúbics. Ara què farem? Ara passarem de centímetre cúbic a mil·lilitre. I aquí hem dit que un centímetre cúbic és igual a un mil·lilitre, perquè ho diu la teacher. D'acord? Doncs ara ho aplicarem. Què és el que no vull? No vull centímetres cúbics. I què és el que vull tenir? El que vull tenir són mil·lilitres. Per tant, tatxem aquí i aquí. I a més, hem dit que un centímetre cúbic és un mil·lilitre, és l'equivalència. Si us fixeu, ara ja estic aquí. En aquest cas, pararíem aquí l'operació perquè ja hem arribat al punt on volíem mil·lilitres. Però si, per exemple, haguéssim hagut de passar de mil·lilitre a litre, que ara farem algun exemple, hauríem fet un altre factor de conversió. D'acord? En aquest cas, ens quedaria, posaríem a la calculadora, en aquest cas és molt obvi, però hi ha casos que no, 2 per 10 a la 6 mil·lilitres. I si us fixeu, hem passat de metre cúbic a mil·lilitre, d'acord? Vosaltres sabeu que aquesta escala, en farmàcia, aquest tipus de canvi s'utilitza molt perquè quan, per exemple, recomanem un xarop, a vegades els metges ho donen en centímetres cúbics o a vegades ho donen en mil·lilitres, no? Penseu en les xeringues, per això sabem que és equivalent, És una manera de recordar-se. Les xeringues dels medicaments estan a mil·lilitres o en centímetres cúbics. A vegades el metge posa una cosa o l'altra, perquè realment són equivalents.
Vinga, anem a veure un altre exemple. Abans hem fet que anàvem de dalt a baix, però també pot succeir que anem de baix a dalt. Per exemple, imaginem que hem de passar de 1,8 decilitres a decímetres cúbics. D'acord? Com sempre, emmarco en el gràfic, diguéssim, en les dues escales, disculpeu, emmarquem on estem. Aquí estem en els decilitres i on volem anar. Volem anar als decímetres cúbics. Com veiem, no està a la mateixa escala, no puc passar directe, per tant haurem de passar pel pont. És un canvi especial de cúbic a l'escala dels cúbics a l'escala dels litres. En aquest cas, de la dels litres a la dels cúbics. Jo estic aquí, decilitres, i vull anar a dalt, a diferència d'abans que ho hem fet cap a baix. Quants canvis hauré de fer? Sempre abans de fer els exercicis primer penso. Primer m'aniré al principi del pont, passarem de decilitre a mil·lilitre. A continuació passarem de mil·lilitre a centímetre cúbic, passarem pel pont, i per últim de centímetre cúbic a decímetre cúbic. Aquí sí que tenim un factor de conversió més que en el cas anterior. Anem a veure. Jo tinc 1,8 decilitres per ratlla, com sempre, el que no vull ho poso a baix, amb l'1 a baix, per poder tatxar. I on vull anar? Vull anar als mil·lilitres, primer. Quants mil·lilitres serien? Passo d'aquí a aquí, vaig cap a la dreta, hi ha 2 salts, per tant serien 10 a la 2 mil·lilitres, d'acord? Ara ja estic aquí, ara hem de passar pel pont, d'acord? Com sempre, el que no vull ho poso a baix, jo no vull mil·lilitres, així puc tatxar. I l'equivalència hem dit, perquè ho dèiem nosaltres, ho diu la teacher, d'acord? Un mil·lilitre és un centímetre cúbic. I posem aquesta equivalència, que seria el pont. Ara ja estic aquí, ja estic en centímetres cúbics. Fixeu-vos, de decilitre a mil·lilitre ho he fet aquí, de mil·lilitre a centímetre cúbic ho he fet aquí. Ara ens queda un últim pas, que és passar del centímetre cúbic al decímetre cúbic. Per ratlla, el que no vull ho poso a baix, perquè així puc tatxar, i el que vull tenir ho poso a dalt. Si us fixeu, estic fent un salt, només un salt, però és dels cúbics, per tant cada salt és 10 a la 3. Per tant, aquí posaríem que un centímetre cúbic és 10 a la 3 decímetres cúbics, però com vaig cap a l'esquerra, en negatiu. D'acord? Al final fem l'operació, això ens donaria 1,8 per 10 a la menys 1 decímetres cúbics, o, segons la calculadora ho poseu, 0,18 decímetres cúbics. D'acord? Aquesta seria la solució. Proveu a veure si us dona. Vinga, anem a fer un altre exemple. Imaginem, per exemple, que haguéssim de passar de 215 metres cúbics a quilolitres. D'acord? Ara, on estarem? 215 metres cúbics, els metres cúbics els tenim aquí, i que volguéssim anar a quilolitres. D'acord? Ho marco en quadrats per distingir-ho de l'exercici anterior. Si us fixeu, quins canvis haurem de fer? Primer haurem de passar de metre cúbic a centímetre cúbic, passaríem pel pont i llavors de mil·lilitre a quilolitre. D'acord? Anem a practicar-ho. Tenim 215 metres cúbics per ratlla i poso a baix el que no vull tenir, que són metres cúbics. D'acord? On he de passar? De metre cúbic a centímetre cúbic. Me'n vaig a la punta del pont per després passar a baix. Faig 2 salts, seria un 10 a la 2, però com estic a l'escala dels cúbics, multiplico l'exponent per 3. Seria 10 a la 6 centímetres cúbics. Perfecte. Ara ja estic al centímetre cúbic. Ara haurem de passar pel pont. Com sempre, poso a baix el que no vull tenir i a dalt el que sí que vull tenir, perquè d'aquesta manera podem tatxar els cúbics amb l'equivalència 1 a 1 que havíem dit que era el pont. Ens queda un últim pas, que seria passar de mil·lilitres, perquè ara estem en aquesta punta, fins a quilolitres. Si us fixeu, són 1, 2, 3, 4, 5, 6 salts, seria un 10 a la 6, però com vaig a l'esquerra, negatiu. D'acord? En aquest cas, ens quedarà el mateix resultat, ens quedaria 215, d'acord? Que és casualitat, serien 215, perdoneu, que no he posat les unitats, quilolitres. 215 quilolitres, que és el mateix que 2,15 per 10 a la 2 quilolitres. D'acord? Qualsevol dels dos resultats seria correcte. Podríem fer-ne molts per practicar. Si voleu, en el simulacre que us vaig donar abans de vacances, teníeu un exercici que no podíeu fer, que era l'exercici 1,
apartat H, que justament era un canvi en pont, d'acord? Un canvi simple en pont. I després ara us posaré tota una sèrie d'exercici per fer perquè practiqueu a casa i ja us diré l'endemà les solucions.